Hola, molt bona nit. Hem iniciat oficialment l'hivern amb un horatge estable, un horatge tranquil que continuarà estos primers dies de l'hivern oficial i que es mantindrà també fins al dia de Nadal. Ara després ho veurem, tenim anticicló damunt de nosaltres després de l'episodi de pluges que hem tingut en les últimes jornades. De l'hivern, poques coses podem dir de com serà exactament l'hivern. El que sí que tenim clar és el dia d'inici oficial i el final que en tindrem. Hem tingut l'inici en la jornada d'avui. A les 11 hores i 44 minuts s'ha iniciat oficialment l'hivern, tot i que meteorològicament parlant tenim hivern des del dia 1 de desembre, però des del punt de vista oficial, astronòmicament, veiem l'inici i el final. El final serà el 20 de març de l'any pròxim, amb una duració de 88 dies. I recorden, tot i que és hivern, el dia de la mínima distància al sol de tot l'any serà el 4 de gener. Serà quan més a prop estarem del sol, però nosaltres a l'hemisferi nord no estarem com la Terra gira inclinada en aquest aspecte. Per això, tot i que estarem més a prop del sol, nosaltres en aquest cas estarem a l'hivern. A l'hemisferi sud sí que tindran l'estiu. I aquestes són les imatges, en aquest cas el mapa d'acumulats de l'Associació Valenciana de Meteorologia, que mostra on ha plogut més en tot aquest episodi des del dia 16 al dia 19. La veritat és que és molt destacable, amb l'entrada del vent de gregal, com han quedat totes les pluges concentrades a totes les serralades que hi ha al nord de la Marina Alta, també a la zona del Comtat, punts de la zona d'Alcoià, interior de la Safor, de la Val d'Albaida, pluges molt importants. En aquest cas sí que hem d'agrair a tota la xarxa d'observadors, tant a EMET com també a AVAMET, que està donant dades de manera puntual al llarg de tot l'episodi. I podem veure algunes de les quantitats, perquè són quantitats per a recordar durant molts anys un temporal en un mes de desembre, amb un temporal de mar destacable i amb quantitats que en molts observatoris, en aquest cas, alguns d'ells han superat els 500 litres per metre quadrat. A l'Orxa més de 600, a Benimassot, a Planes, a la Vall d'Alcalà o a la Gallinera superen els 500 i també a la Vall d'Ebo veure els 500 litres per metre quadrat. En aquest cas es mostra aquesta eficiència pel que fa a precipitació de la nostra terra quan la situació és l'adequada, amb el vent adequat i les condicions afavorides en aquest cas d'inestabilitat. Acabem ara, en aquest cas, la situació que hem tingut també a banda de la precipitació. Aquesta és una fotografia que havia estat retolada amb un altre nom, és una imatge de Joan Amela de dilluns, perquè a l'interior de Castelló, tot i que la pluja no va ser tan destacable, sí que va ser destacable que va aparèixer en forma de neu, i de fet encara queda neu a les serralades properes de Terol, en molts punts, com sobretot a la zona de Javalambre o també a la zona del Peñagoló. Aquesta és la imatge de la zona de Morella, la càmera orientada cap a l'interior, és una fotografia ja del dia d'avui on veiem com queda la neu cap a la zona de Terol. En aquest cas, la neu la podem veure des de l'espai. Aquesta és la imatge de satèl·lit que hi havia en el dia d'avui. Es confonen una miqueta els núvols amb la neu que tenim. Per veure la neu, el que podem fer és combinar les bandes que té aquest satèl·lit, que no dona moltes imatges, però que sí que dona algunes d'elles, i podem veure de diferent color la neu que hi havia al Javalambre. I en aquest cas, si fem aquesta combinació, podrem detectar i podem veure perfectament quina part era nuvolositat i quina part era neu. De fet, també hi ha neu cap a la zona interior de Múrcia i cap a la zona, en aquest cas, de Sierra Nevada. En aquestes imatges, observen tot aquest color, això Sierra Nevada, la neu que hi ha cap a la zona d'interior de Múrcia, i si ens anem cap al nord, aquí veiem la neu que hi ha cap a la zona de Javalambre. I en aquest cas podem fer que tinga la neu color roig. En aquest cas amb una combinació adequada de bandes, tota és la part interior de Castelló, i observen la part de Gúdar i tota la neu que hi ha acumulada a la zona de Javalambre. Per tant, neu que vindrà molt bé també per a la càrrega dels aqüífers. També bona notícia per als que els agrada, en aquest cas, practicar l'esquí. Pel que fa també a les imatges destacables de com han benvingut molt bé per als aqüífers i per als embassaments. Aigua acumulada a l'embassament de Beniarrés, un dels més fotografiats i que ha rebut una gran entrada d'aigua que van fer d'obrir les comportes. Imatges encara de com eixia l'aigua per la zona de la comporta, imatge de Beniarrés que ens envia Matías Muñoz. Després d'aquesta situació de pluges, com comentem, moltes fotografies de barrancs, de rius, sobretot també de l'ambient fred que hem tingut de les pluges després d'aquests dies. Ha quedat el cel més ras, les temperatures han baixat i se n'han format cristalls de gel en algunes zones de plantes, fotografies amb detall, imatges molt destacables. També encara queda una miqueta de temporal en el mar de fons i en aquestes fotografies de la zona de Cullera, per exemple, es veu la mar de fons que quedava en el matí d'avui. També imatges que ens arriben del dia d'avui, encara quedava nuvolositat, i aquesta mar de fons que tendirà a anar calmant a poc, però encara amb l'entrada de vent de tramuntana aquests dies queda mar moguda del vent que està fent al nord de les Illes Balears. Més imatges també del dia d'avui, fotografies mostrant el que comentaven, també a la zona de Xàbia, el matí ha estat més núvol, han arribat a caure algunes gotes, però la mar també moguda. Tornem a insistir, la tendència en vista demà i després demà és que la mar quedarà més calmada.
i més imatges, en aquest cas, més cap al nord. Ens desplacem i veiem aquestes fotografies i imatges també del cel completament ras que hi havia en el dia d'avui després dels núvols del matí, amb molt bona visibilitat. Hem tingut, ha quedat ja la humitat molt més baixa, ha entrat l'aire, la massa d'aire més seca i ha deixat aquestes condicions de visibilitat amb un cel completament blau. Aquesta imatge també de la zona d'Alfafara es veu com caia l'aigua de la Serra de Mariola, aigua benvinguda a tota la serra, a totes les muntanyes, agraint aquestes precipitacions en les zones i que els recarregaran els aqüífers. Repassem algunes màximes d'avui. Han tingut a la Vall d'Uixó 18 graus, també a Onda, a Castelló 17, a Geneta del Maestrat 15, a Montanejos 13 o a El Toro han tingut una màxima de 10 graus. Veiem altres màximes més cap al sud, cap a la província de València, també en zones del litoral, superant els 16-17 graus, ambient més fred cap a l'interior. Han arribat els 17 a Sagunt i a València, a Oliva 15, a Sot de Gera, nova estació meteorològica de Bamet 15, a Ontinyent 13 o Requena 12 de màxima. I per últim repassarem algunes màximes de la província d'Alacant, de les més altes els 18 d'Orihuela i Torrevieja, Alacant o Elx han tingut 17, Pego tenia 14 i Xàbia ha tingut 11 graus. En aquest cas, Xàbia, evidentment, el dato de Xàbia era el dato d'Alcoi. En correcció, demanem disculpes. Evidentment, en aquest cas, Alcoi tenia 11 i Pego 14. Les imatges de satèl·lit de les últimes hores mostren el centre de la borrasca. Es veu molt bé, una mena de caragola, ahir el tenim. Estava situat cap a la zona est de les Balears i es retira ja cap a la zona d'Itàlia. Veiem un front que és molt, diguem-ne, descatacable per la banda de nuvolositat que porta, però no és molt actiu i fregarà tan sols el nord de la península. No és un front que porti canvis destacables pel que fa a l'oratge. De fet, si veiem la distribució de pressió atmosfèrica a nivell del mar, demà el que mostra és que la línia del front que veiem quedarà fregant el nord de la península i no acaba d'entrar, sinó que es desplaçarà per la zona nord de França. De fet, l'anticicló s'allarga, observen que hi ha com una línia d'as, aquesta zona d'altes pressions mantindrà l'oratge molt estable i observen les fletxes que circularan pel nord, la corrent en xorro, el vent, la circulació de les borrasques, de moment no arribarà a nosaltres, quedarà fregant a la zona nord i tornarem a tindre, en aquest cas, tornarà un oratge molt estable que es mantindrà amb nosaltres la resta de la setmana i podríem dir l'inici de la setmana que ve. Tot això pareix que canviarà un poquet a partir del dimarts, dimecres de la pròxima setmana. De moment, temperatures pocs canvis també, oratge estable i en particular temperatures al litoral es mantindran entre els 16 i els 18 graus, ambient més fred de nit i temperatures que observem fins i tot el dia de Nadal, la nit de Nadal es mantindran en aquests valors. De nit farà fred, però de dia les temperatures agradables per damunt dels 15-16 graus a les comarques litorals. Amb aquesta situació, el que tenim per davant, com comentem, és demà un dia de nou amb bona visibilitat, encara es mantindrà el vent de tramuntana i de mestral, temperatures com les d'avui, alguna gelada dèbil en zones d'interior, i de vespre el vent girarà i amainarà, girarà una miqueta gregal, temperatures com les d'avui de nou, amb un ambient completament assolellat i màximes de noves més altes entre els 15 i els 18 graus. Pel que fa als següents dies, ja hem vist el dia de Nadal, si estan fent plans, el mapa queda molt clar, bàsicament el que tindrem serà cel ras, el vent bufarà fluix i com a més destacable, a partir del dia 24, la nit de Nadal o el dia de Nadal, algunes boires podrien formar-se a les zones d'interior de matí. Però cap de setmana de Nadal, oratge estable, poques novetats meteorològiques, vent fluix i temperatures, tornem a insistir, de matí fresques o fredes en zones d'interior i al migdia màximes entre els 16 i els 10 euros. Acabarem, en este cas, imatges i fotografies. Recorden que es poden enviar dades, imatges, al correu electrònic orache@tiudemediterraneo.es. Imatges com aquestes, que ens envien des del coll de la lluna minvant que tenim estos dies. Amb aquestes fotografies acabem. Moltíssimes gràcies per les seues imatges i que passen una molt bona nit i que tinguin un molt bon inici d'hivern.